Ara fes-me un petó a la sabata. Jo crec que més que lluita de sexes és lluita de classes, perquè la senyoreta rica, el xofer és pobre i és molt difícil que s'arribin a trobar per aquesta lluita de classes. Ella és una dona i ell és un home, però jo crec que el problema més important no és la lluita de sexes, que hi és, perquè quan dues persones se'n volen anar al llit doncs sempre hi ha una lluita, però en aquest cas crec que amb ells dos el que els pesa molt és la classe social a la que pertanyen. Amb el seu permís em canviaré a la meva habitació, senyoreta. Són una mica ànimes bessones, també, no? Sí, sí. Des de llocs molt diferents. Molt diferents, però estan molt sols, estan molt desubicats. Sí, tots dos els hi agradaria ser... És d'aquella classe de gent que els hi agradaria ser en un lloc on no són. On no són, sí. No? I això ho tenen en comú, i això ho uneix. Es desitgen molt, hi ha una pulsió sexual molt forta entre ells, i sí que hi ha un joc de poder, perquè en tota pulsió sexual i tot desig hi ha un joc de poder implícit. Una mica hi ha aquest perfum de... De cine negre hi ha una rossa guapa, hi ha un noi que sembla un pobre noi, però després resulta que no ho és tant. Hi ha crims, hi ha robatoris, hi ha amor, hi ha sexe, hi ha sobretot la fatalitat. Hi ha aquest desencontre d'aquests dos éssers que per poc que es volguessin, que poguessin entendre's, acabarien molt bé. Se n'anirien a Nova York i serien feliços. Es podrien estimar molt els personatges aquests si s'ho permetessin, però no en saben. Volen aconseguir el que volen de maneres terribles. Jo sóc la Cristina, que és la cuinera, que és un personatge més pragmàtic, més pràctic, no està per emocions. Ella el que vol és fer la feina, tenir una família, poder menjar i poder viure, no està per tonteries. Però quan li passa una cosa grossa també li passen coses per dins. Tenim un ocell que es diu Serena, és un ocell de debò, i ha debutat com a actriu i ho fa molt bé. L'ocell pot arribar a representar el que és la senyoreta Júlia, que és un animal petit dintre d'una gàbia. És una persona engabiada que necessita sortir i ser lliure. Jo crec que és molt fàcil emocionar-se amb ella. Basada en l'obra d'Eduard Ponset, Viatges ens ensenya que ser optimista en els temps que corren no és una ingenuïtat, malgrat que tot ens faci pensar el contrari. Una òpera quàntica que utilitza les tecnologies 2.0 per fer un acte de creació col·lectiva. La cantant Martirio es fa un lloc en el programa del Grec d'aquest any amb aquest concert intimista en què actuarà amb el seu fill Raúl Rodríguez i interpretarà els temes més emotius escollits per ella mateixa. Calixto Vieito i Carles Santos deconstrueixen un dels clàssics de Calderón de la Barca i fan confluir les tradicions barroques espanyola i alemanya en una cantata experimental per als amants del teatre, l'òpera i les emocions fortes. La companyia Escarlata Circus ha complert 25 anys i ho celebren amb una festa en 3 actes i una exposició en què repassen la seva trajectòria amb un combat de boxa o una funció de circ on combinen força i sentit comú. La nana Bonilda és especialista a convertir els malsons en xocolata amb l'ajuda de la seva paraula màgica. Un espectacle que farà somriure petits i grans dins de la programació familiar d'aquest Grec 2012. Per la pantalla del vídeo, perquè el meu tiet... Carme Portacelli continua furgant en les entranyes de la societat, aquest cop amb una obra del britànic Martin Krim, on les paraules més banals són les que es doten de més pes simbòlic per aprofundir en el que s'amaga darrere del que diem. Però un dia vam ficar un tio que no volia treballar.
Todos me llaman. Fa 20 anys que Juan Perro explora amb la fusió de diferents sonoritats. En aquest espectacle explota el vincle entre la música de la península i l'africana a ritme de sarabanda, el primer cant i ball d'origen africà de caràcter internacional. Una proposta de dansa contemporània, poètica i plena de misteri, on els ballarins no tenen cara ni raça definida. Bombix Mori és un espectacle que es va teixint com una teranyina per explorar els racons més profunds de l'ànima humana. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.